Y en los ojos, porque recibimos a uno de los mejores magos de este país, Antonio Díaz. ¡Adelante! Es diu el Mago Pop, que és el David Copperfield. És una cosa que em vaig quedar al·lucinat. Jo crec que la gent que estava allà vam acabar tots aplaudint drets, perquè és una cosa que no es pot explicar i realment és de les coses que queda més al·lucinant dels últims anys. No me gusta hacer rankings, ni menos el mundo de la interpretación, del arte, porque ¿para qué? Pero hombre, hoy haremos una excepción. Este tío es el mejor. Gracias, Antonio. Pues gracias. Day, hey, and you don't have to.